del raïm i fem un vi normal i corrent. Fermentem fermentació alcohòlica tradicional i normal. La primera peculiaritat ve aquí. Fermentem amb tines d'acer inoxidable de 20.000 litres. D'acord? Amb una peculiaritat. Fiquem només un terç de raïm i fermentem. I anem emplenant totes les tines de tot el celler. Quan ja tenim totes les tines amb un terç de raïm, fiquem un altre terç a la primera de tina. O sigui, el most inicial ja està totalment vinificat, ja és vi. I li fiquem most un altre cop. I torna a arrencar a fermentar. I així ho fem fins que tornem a completar totes les tines i una tercera vegada per acabar de polir les tines. O sigui que el primer vi fermenta tres vegades. El primer vi és una fermentació feta amb tres cops. D'acord? Aquesta és la primera peculiaritat. La segona és la següent. El vi que en diem llema, que és el vi que quasi surt espontàniament, és un most flor. Sense pressió. Sense pressió. Aquest vi es separa i es va per finos. Finos i amontillats. I la primera premsada, que és a 6 grams de pressió, vull dir que és una premsada molt suau, aquesta la separem per olorosos i pels cortados. Llavors, terceres i quartes, això va cremant. Tot aquest alcohol, o sigui, és per fer alcohol, per després fortificar els nostres vins. O sigui, tenim que primer fermentem per terços, després classifiquem. Bé, un cop tenim el most fermentat i el most classificat per fer o finos o per fer olorosos, llavors aquí entra una altra peculiaritat. Els tipus de fortificacions. Fortificació vol dir afegir alcohol vínic al most. El vi fino el fortificarem fins a 15 graus i els olorosos fins a 18. Per què 15 per què 18? Perquè 15 graus és el necessari perquè llevat pugui crear el barret que farà que ens protegeixi el most de l'oxigen. A 18, el most no viu, el most, el llevat és mort, i llavors aquí comença una fermentació oxidativa, en contacte amb l'oxigen. Com es crea això? Les barriques de Jerez són gairebé totes de 600 litres de capacitat. Això es crea ficant-les a 500 litres. Deixem un bon tros d'aire perquè creï el barret. I aquest barret ens farà de protector. Això per això els finos són tan clars, tan pàl·lids, amb un color tan pàl·lid i queda molt sec i dolorós. Per això té aquest color oxidatiu, aquest color més pujat, aquest color àmbar, que el que fan i sensacionalment també ens dona tocs d'oxidatiu. Seems like a dream now that crowd of our night when a summer be. Un cop tenim els vins fermentats i fortificats, els tenim ja en barrica, preparats perquè entrin a la tercera peculiaritat dels vins de Jerez, que són les soleres i criaderes. El sistema de soleres i criaderes són una columna de barriques on la que està tocant el terra, que és la primera, se li diu la solera. Aquí és on hi ha el vi més vell de totes les anyades de tota la columna. El funcionament és el següent. De la barrica de baix de tot, de la solera, extraiem un terç del most de vi acabat. Aquest terç de most el portem en botella. Llavors ens queda un terç buit, que el plenem de la segona barrica. I així, successivament, fins a 4, 5 o 6 barriques que tingui la solera. Per tant, sempre traurem el vi per embotellar des de la solera i sempre introduirem el vi de l'any des de la solera de dalt de tot. Per això, els vins de Jerez mínim tenen 4, 5 anys. El primer vi que us presento és el nostre Montillat, és el vinya Ave. Una Montillat és un vi preparat per ser fino, però que a causa dels diferents trasbases que porta la solera, pel que sigui, s'ha trencat la flor o la flor no ha estat prou ben formada i ha entrat en contacte amb l'oxigen. El que fa l'oxigen és oxidar, vull dir, entre aquest inicialment fino se'ns ha ficat una miqueta fosc i se'ns ha fet toques oxidatives. Llavors, el que es fa, aquestes barriques es separen, es fiquen en una altra solera de part i té 4-5 anys
de maceració biològica, com si fos un fino, més 4 o 5 anys més de maceració oxidativa, com si fos un olorós. Per tant, podríem dir que un amontillat, per definir-ho fàcilment, un amontillat és un fino vell. El següent és el nostre Solera 1847. Aquest és un vi peculiar. Aquest és un oloroso dulce. Oloroso dulce és una qualificació moderna del vi. Antigament el Consell Regulador els deia crim. Això seria un crim, o un oloroso dulce. Crim, allò en anglès, crean. Correcte. Llavors, aquest vi com es fa? És un oloroso peculiar, 7-8 anys de soleres, i abans d'embotellar se li barreja un 25% de Pedro Ximénez. És un vi oxidatiu, té un pas molt oxidatiu, un pas d'evolució, però amb un regust, un postgust dolç. La concentració, un cop barrejat, queda de 120 grams de litre de sucre per litre. D'acord? I l'últim que provarem, que ens presento, és el néctar. Aquest és el nostre Pedro Ximénez. Aquest ja la forma d'elaborar ja l'he explicat. I, bueno... És un Pedro Ximénez de sobremaduració, un vi de sobremaduració amb Pedro Ximénez. Sobremaduració amb Pedro Ximénez, 400 grams de sucre per litre, residual. Molt bé. A veure què tal. Pasti. Cargo.